és l'autèntica icona de la marca americana amb un carisma que sobrepassa fronteres. Sí, així és el Mustang que hem vingut a buscar a Forcovesa. Però en aquest cas, la Mach-E, la versió de mobilitat ecològica amb la mateixa essència visual i de conducció d'un model que té ja 55 anys de vida. Un mit americà que reconverteix en un cupé de carrosseria un xic sub i pensat per les famílies per marcar empremta al present pensant en el futur, arribant en versions esteses fins als 610 km d'autonomia estimada en WLTP. Aquesta projecció del Mustang del futur té una imatge imponent, amb una carrosseria basada en un format SUV, però amb una configuració coupé d'allò més impactant. Mentre que a l'interior, els ulls se'n van a la pantalla central gegant, de funcionament realment intuïtiu i que gestiona tots els sistemes del Mach-E. I és que el sistema 5.4 és un dels més avançats del sector de l'automoció avui en dia. Es pot obrir des de l'aplicació del telèfon mòbil, gestionar múltiples funcions des del mateix smartphone, el client podrà optar per versions de tracció posterior o tracció integral amb ràtios d'autonomia triant la bateria que més s'ajusti a les seves necessitats. Al volant del Mustang hem percebut una explosió de potència amb una acceleració sorprenent i sense emetre ni un sol gram de CO2 a l'atmosfera. Quan el xassís emana una agradable sensació de comoditat, amb un comportament neutre, de suspensions força fermes i un bon tacte de la direcció. Ah, i destacar l'A1 Pedal, que permet frenar i accelerar només treballant amb el pedal accelerador. Els amants dels cotxes esportius quedaran realment sorpresos si tenen la sort de poder provar el comportament d'aquest rutilant elèctric sobre l'asfalt. I és que el Mach-E té una naturalesa neta i eficient, però que imposa respecte quan s'accelera a fons. És una bestiesa quant a sensacions i una autèntica amalgama tecnològica rodant.